Bé, bona tarda. Benvinguts a aquesta taula rodona que ha organitzat des de Federació d'Ateneus i expressament l'hem volgut organitzar, permeteu-m'ho dir, sempre que vinc aquí a xerrar ho dic, a la Catedral dels Ateneus, que amb aquest nom dels Ateneus no oblidem, volem fer una sèrie de reflexions que ja anirem desenvolupant al llarg de la jornada. Sí que abans de començar el tall, la vicepresidenta de l'Ateneu Barcelonès, na Lluïsa Julià, ens dirigirà unes breus paraules. Molt bona tarda i molt benvinguts a aquest acte que realment, com dèieu ara, és una mica vol ser una mica casal d'Ateneus, però d'alguna manera és un dia especial perquè és una mica posar la cara al que som els Ateneus, que sempre ha sigut aquesta ascensió social per una banda i que, evidentment, avui el que parlarem és del que han sofert, aquest tema obert de l'expoli franquista que encara està per resoldre. Vull recordar també que enguany, el 2022, l'Ateneu Barcelonès compleix el 150 aniversari de la seva creació i, per tant, és també una data assenyalada per remarcar i que us convidaré a tots a ser-hi quan fem els diferents actes. Per tant, no m'entretinc més, donaré de seguida la paraula a tots els que avui ens han d'explicar a partir de les investigacions a més que s'han fet al llarg d'aquests últims anys i de les reclamacions que hi ha. Sí que vull recordar simplement que també l'Ateneu Barcelonès va passar l'expoli franquista i es va perdre més de 15.000 volums i ara mateix em recordaven que fins i tot durant el franquisme hi havia hagut el que s'anomenava l'infern de l'Ateneu, que és un espai on es dipositaven aquells llibres que no es podien consultar. Finalment, dir-vos que si es va salvar l'Ateneu Barcelonès en gran part va ser per l'activitat que va tenir la Generalitat i molt concretament en Terradellas per fer que tornés en els socis el patrimoni de l'Ateneu, se separés de la Generalitat i així no fos atacat i destruït. Doncs, per tant, fins ara, tots vosaltres a la taula rodona. També demanarem al president de la Federació d'Ateneus de Catalunya, en Pep Morella, que ens dirigeixi unes breus paraules abans d'entrar en matèria. Merci. Bona tarda a totes i a tots. Abans que res, vull agrair la participació dels integrants d'aquesta taula rodona sobre l'espoli franquista dels Ateneus. La historiadora Neus Moran, autora del llibre L'espoli franquista dels Ateneus catalans, 1939-1984, i l'exposició Quan s'enduen el país, l'espoli franquista dels Ateneus de Catalunya. A l'advocat i historiador Pep Cruanyes, responsable, com a advocat del retorn dels Ateneus espoliats Casal del Poble de Blanes i del Centre Obrer de la Sénia. Mireia Claret, presidenta de l'Ateneu Igualadí, emblemàtica entitat confiscada durant el franquisme. I Jaume Pieres, portaveu de la Comissió pel retorn dels béns espoliats pel franquisme de la Federació d'Ateneus de Catalunya i president de l'associació Ateneu Centre Democràtic i Progressista de Caldes de Montbui, una entitat que també va ser espoliada per aquest règim dictatorial. M'agradaria molt, també especialment, agrair la intervenció que ens farà al final l'exconseller de Cultura, en Lluís Puig, que des dels inicis ha donat suport als Ateneus en el projecte de recuperació dels béns espoliats. També vull agrair la presència avui de la directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, Adelaida Moya, el director Memorial Democràtic, Vicent Villatoro, i les diputades del Parlament de Catalunya, Aurora Madaula
Montserrat Vinyets i Francesc Ten, així com a la resta d'autoritats i representants d'Ateneus i altres entitats que heu volgut assistir en aquest acte tan especial per a nosaltres. No és casual que celebrem precisament aquí aquesta taula rodona, perquè tal com parlàvem, l'Ateneu Barcelonès ja va acollir el 2014 una trobada amb diferents entitats de l'àmbit associatiu, que van signar conjuntament un manifest condemnant l'espoli franquista i reclamant el rescabalament dels béns usurpats. I aquell manifest, promogut per algunes de les persones avui també presents, va ser el punt de partida del projecte de recuperació dels béns requisats als Ateneus pel franquisme. L'Ateneu Barcelonès és, a més, una de les moltes entitats, tal com deia la seva vicepresidenta, espoliada pel franquisme. Durant tota la dictadura, l'Ateneu va estar supeditat al Ministeri d'Informació i Turisme del règim, perdent part de la transcendència cultural que havia tingut fins a llavors. Abans de la Guerra Civil, els Ateneus representàvem una expressió valenta en pro de les llibertats individuals i col·lectives. Per això, els Ateneus érem incòmodes per un règim autoritari com el franquista. I per això es va produir l'espoli dels béns que les entitats havien creat amb el seu esforç, des d'edificis construïts amb les pròpies mans o amb la contribució econòmica de persones amb recursos sovint limitats, fins a patrimonis adquirits gràcies a la salvaguarda dels valors artístics i culturals per part de les sòcies i socis dels Ateneus. L'objectiu del govern franquista anava més enllà dels beneficis econòmics del saqueig. Amb una gran violència simbòlica pretenien humiliar els vençuts i inocular la por del perill que pot implicar actuar en contra o simplement al marge del règim establert. Però als ateneistes ens agrada qüestionar-nos-ho tot i aquest esperit és el que ens ha portat a lluitar per recuperar aquests béns espoliats pel franquisme, malgrat la poca disposició de l'estat espanyol per retornar-los. I també aquest mateix esperit rebel és el que ens dona la llibertat suficient com per seguir marcant-nos el propi camí. Des de la Federació d'Ateneus hem posat en marxa tot un seguit d'accions per denunciar l'espoli franquista i recuperar els béns requisats als Ateneus. En aquest sentit, les entitats aquí presents sou una peça clau per contribuir a conèixer l'abast real dels béns espoliats i per ajudar a difondre el fet delictiu que va implicar la requisa dels Ateneus. Malauradament, la memòria històrica està plagada d'amnesis individuals i col·lectives. Hi ha episodis terribles de la nostra història recent que costa reviure, però que no poden quedar en l'oblit. Ara que estem vivint un moment molt tràgic amb la invasió de Rússia a Ucraïna, que des de la Federació d'Ateneus condemnem enèrgicament, sovint es fa referència a aquest conflicte com l'episodi més greu a Europa des de la Segona Guerra Mundial, oblidant-nos d'una altra trista contesa que va sacsejar el nostre continent, com va ser la Guerra dels Balcans, i d'això no fa ni 30 anys. Les guerres i les posteriors represàlies comporten masses ferides, com per no recordar-ho, masses injustícies, com per no denunciar-ho. Per això, en relació a l'espoli franquista, que ningú no s'equivoqui. Els Ateneus no oblidem, sinó que seguirem fent memòria perquè tothom ho tingui ben present. Moltes gràcies. A veure, jo tenia una escaleta, que els companys me l'han endreçat molt bé, però les escaletes estan per saltar-se-les, perquè ara el Pep Cruanyes
ha de marxar cap a un altre front, s'ha de dir així, i no podia, volien fer intervenir més, però per les seves disposicions de lluita no pot assistir a tot el debat, i sí que li demanarien que fes la intervenció que cregui convenient i després ja s'explicaria el que és l'acte en si. Merci. Bé, bona tarda. Hauria de ser més breu del que hagués volgut, però he de ser aquí viletant amb una reivindicació que fem avui, també per la memòria, per denunciar la repressió del franquisme. Com bé sabeu tots i es dirà, el franquisme va de seguida, l'any 1936, va establir tota una sèrie de disposicions que va suprimir totes les organitzacions polítiques que considerava que s'oposaven als principis del moviment. I en aquest sentit, el 9 d'agost del 39 va fer la llei de repressió, la llei de responsabilitats polítiques, que va completar tota aquesta tasca, diguem, de supressió i incautació de béns. Eren totes les entitats d'esquerres, però també les entitats catalanistes. La supressió d'aquestes entitats va suposar la incautació d'aquests béns i la incorporació normalment o bé al patrimoni de l'Estat o bé, en alguns casos, al sindicat vertical, com per exemple és el cas del CATSI. En aquest sentit, van dedicar-se a hostatjar a institucions franquistes i amb els anys algunes d'aquestes institucions es van esllanguir i aquest patrimoni de vegades va passar amb altres institucions de l'Estat, de vegades als ajuntaments o de vegades es van vendre en condicions molt especials a amics del règim que es van fer seus part d'aquest patrimoni. El més greu és que, acabat el franquisme i fins avui, no s'ha pres cap mesura per restituir aquests béns. Tot i que hi ha moltes entitats que després es van restituir, per citar-ne algunes, el Centre Obrer de la Sénia, el Centre Democràtic Progressista de Caldes o l'Ateneu Igualadí de la classe obrera. Les úniques restitucions que es van fer van ser en els partits i els sindicats. Cal dir-ho que en el cas de l'UGT amb una gran generositat, que un dia s'haurà d'explicar, perquè va afectar a béns d'Ateneus. El relator de les Nacions Unides, Pablo de Greiff, en l'informe que va fer el 2014, va dir, entre d'altres coses, amb les conclusions que va exigir l'Estat, va dir que s'havia de tomar medidas para atender a los pedidos relacionados con la restitución de las propiedades y documentos incautados a particulares. Dins d'aquests particulars s'entenia les entitats cíviques com són, en aquest sentit, els ateneus. L'Estat, hem de dir-ho clar i ras, ha de posar els dispositius legals perquè siguin restituïts aquests béns com es van fer, per exemple, amb els papers de Salamanca o es van fer amb els sindicats i partits. Només de persones particulars s'ha restituït a la família del Negrín. Com a mínim, s'han d'aplicar els mateixos criteris que es van fer amb les lleis dels partits i sindicats, que es retornaven els béns, perdoneu. Quan vols no... Ara. Quan vols no s'atura. Això hauria de comportar d'una manera immediata que tots els béns incautats que actualment estan a disposició de les institucions públiques, de l'Estat, els ajuntaments o en el cas de la Generalitat per traspassos de béns i serveis, han de ser restituïts a les entitats amb un rescabalament a més dels anys que hagin tingut aquests béns per els danys que s'hagin produït, sobretot per la mala cura que hi va haver-hi amb el manteniment de moltes d'aquestes institucions. S'haurien d'establir d'una manera immediata disposicions legals per a deixar sense efecte també les transmissions de propietat de béns incautats que estiguin en mans de terceres persones fetes en condicions dubtoses i sabent l'origen il·legítim d'aquests béns. Aquestes disposicions sobre la imprescriptibilitat de les usucapions
fetes amb vulneració de drets humans les pot fer el propi Parlament. La base d'aquestes disposicions extraordinàries que s'han de fer pel fet que les Nacions Unides ho reclamen, pel fet que són fruit de vulneració d'actes de vulneració greu dels drets humans, com són la llibertat d'expressió o, en el cas dels ateneus, la persecució de la llibertat d'associació. L'Estat o les institucions que són dipositàries d'aquests béns els han de retornar a les entitats establertes o, en tot cas, quan no existeixin, com es va fer amb el patrimoni sindical acumulat, jo penso que s'hauria de transferir a la Generalitat aquests béns d'aquestes entitats no existents i posar a disposició de l'associacionisme en cas que no existeixin aquestes entitats. Ja dic, seguint el mateix criteri que es va fer amb el patrimoni sindical. Si bé l'Estat hem vist i veiem que no està ben disposat a fer-ho, com veiem en el projecte de llei de memòria històrica, la Generalitat i els ajuntaments no tenen cap excusa de no fer-ho. Només cal una llei catalana que ho estableixi. I també és important, i penso que s'hauria de fer, i aquí hi ha el director del memorial que va per ell aquesta petició, s'haurien de generalitzar tots els edificis incautats i els llocs on havien existit aquests edificis que han desaparegut per indicar què havia passat i que les generacions i els ciutadans que circulen pels nostres calés tinguin coneixement de què va representar aquest espoli. No hi ha excuses per no atendre d'una vegada totes aquestes peticions que clamen al cel des del dia que es va morir el dictador, i fa molts anys. Bé, moltes gràcies. M'hagués agradat ser-hi present més, però me n'hauria d'anar. Moltes gràcies. Ara sí, si em deixeu retomar una mica d'entradeta del per què estem aquí, el Pep ho ha deixat bastant molt clar també, però sí que m'agradaria fer una mica breu d'història per explicar els que participarem ara aquí, per contextualitzar el que estem fent aquí. Sí que s'ha dit per part del president que durant l'any 14-15 en aquesta casa, i sota la presidència d'en Casasses, doncs va tenir a bé convocar-nos uns quants, ens van convocar sense molta organització, uns quants que ens trobàvem reflectits, o potser el detonant era aquesta relatio de l'ONU que ha mencionat en Cruanyes, i en aquests quants hi havia molta gent, vull dir, des de la Federació d'Ateneus fins a Ateneus de base, inclús l'Ateneu Barcelonès, el Centro Asturiano, associacions, corals, algun sindicat, que es considera sindicat. Vull dir, eren molt heterogenis en aquest sentit. Recordo, per exemple, l'Associació Esperantista de Catalunya, que tenien, l'anècdota és que a Sabadell, a la Ronda Semenov, com no, doncs tenien la seu nacional i va ser degudament incautada i totes aquestes històries. Aquell va ser el detonant i la revifada potser parteix de la base que a Madrid, al Congreso de los Diputados, decideixen impulsar una nova proposta de llei de memòria democràtica. No entraré en la semàntica, si ha de ser memòria històrica, és igual, però sí que n'hi ha uns quants i sobretot en pas ferm Federació d'Ateneus exerceix de lobby, s'ha de dir així, per presentar a tots els partits que vulguin acollir una sèrie d'observacions, recomanacions, criteris que en més o menys grau han sigut acollits i el resultat final va ser una proposta d'esmena, una esmena a la llei on concretament posava, principalment deia més coses, principalment posava la figura jurídica al mateix nivell de víctima que la víctima persona, perquè és així. I principalment també em remeto a la relatio de l'any 14 de l'ONU que deia això. I en aquest sentit és quan Federació diu opa, necessitem explicar-ho més, hem de ser més colla,
no hi ha un full de ruta, per la mateixa causística dels ateneus, que després ho explicarem, els casos pràctics, doncs no pot haver-hi un criteri, cada ateneu va patir les seves circumstàncies, no és el mateix Caldes que Sentmenat, malgrat incautats, no és el mateix l'Ateneu barcelonès que Igualadí, per exemple, cadascun al seu grau i condició va patir. Però no oblidem que el punt d'inflexió no és el que s'ha patit, el que s'ha perdut, els totxos que s'han perdut, sinó el punt d'inflexió és que ens van robar. El que sigui, però ens ho van robar. En aquest sentit, jo donaria això com a entradeta. Com funcionarem a partir d'ara? Hem convocat aquesta tarda a la Mireia Claret, hem convocat a la Neus Moran, i aquí em falta una breu titular de qui és qui, la veritat. La Neus Moran sí que és la historiadora i autora del llibre d'Espoli franquista dels Ateneus catalans. El Pep Cruanyes, que és el que ha marxat, és advocat historiador. El Mireia Claret, presidenta de l'Ateneu Igualadí, un servidor que fa de tot, de portaveu, de moderador i de president del Centre Democràtic, i també tindrem la intervenció del Lluís Puig, l'exconseller Lluís Puig, i si em pregunteu per què, perquè va ser un dels impulsors ens va impulsar o va provocar que ens reuníssim tant l'any 15 com ara per debatre, per intentar posar en valor aquestes incautacions, doncs a títol personal ha sigut un dels impulsors i se li ha de reconèixer. Jo a partir d'ara sí que demanaria a la Mireia Claret i a la Neus que pugessin aquí dalt i aquí teniu el nom a cadascú, cada una de les cadires. Suposo que per estètica em faran posar al mig entre dues noies. No, tu estàs aquí. I ara intentaria... Vaig agafar l'altre micro. L'escaleta diu que em toca a mi començar i ara em posarem paper de centre d'un ateneu petit, que és a Caldes de Montbui, que possiblement és dels ateneus clàssics, com podeu trobar en el territori, des de la Jonquera fins a les Terres de l'Ebre. Vull dir, a vegades penso que és molt semblant a la Sénia, per exemple, però bé. Nosaltres, clar, dient-nos Centre Democràtic i Progressista, clar, quan entra les tropes de Franco, el 20 i escaig de gener, amb aquest nom van ser degudament clausurats i més van ser tan clausurats tan ràpidament, incautats tan ràpidament que no vam esperar ni el sindicat ni el tribunal ni d'allò, va venir l'Ajuntament i ens va cautar. Això no va quedar molt clar al llarg dels anys. Jo sí que m'he llegit el llibre de la Neus, que també faig un incís. A veure, havent-hi el Pep Cruanyes aquí i la Neus Moran aquí, a mi parlar del meu Ateneu se'm fa molt difícil, en saben més ells que no pas jo. Per tant, intentarem fer el que puguem. I aquesta incautació, durant 40 anys de franquisme, es va cedir, donar, deixar a l'Església i es va recuperar principalment l'any 78, si no m'equivoco, sí, 78, perquè uns antics socis el van reclamar. I uns antics socis havien pagat la contribució com a Centre Democràtic i Progressista durant 40 anys de franquisme, que també tenia el seu mèrit. Hi ha hagut moltes trampes, hi ha hagut moltes traves. Jo recordo que em sembla que tinc l'Amàlia per allà, que va ser la primera autora del llibre Història del Centre, lligalls d'arxiu estripats, i quan ens ho tornen, no ens ho tornen tot, falten uns metres, i no passa de rondalla. Un dels problemes que tindrem molt als Ateneus, i pot arribar a sortir molt aquí, és que les rondalles o les llegendes del que ha passat als nostres Ateneus ens les sabem i ens les sabem molt bé. Però en aquest sentit faig una crida a fer més recerca i a l'administració a que financiï més recerca, principalment perquè ens falta recerca tècnica. Sí que tenim el iaio, que sap totes les històries del seu Ateneu, però això ho hem de posar en valor, ho hem de posar en dades, ho hem de posar en més investigació. Fet aquest incís, es recupera l'any 78 per la voluntat dels antics socis, però no recupera tot. I encara et diré més, fins al 2015 que l'Amàlia Bosch publica, o fins ara que li ha posat números a aquella teoria de l'Amàlia,
la Neus Moran, no sabíem quants metres ens mancaven. No ho sabíem. És així de clar. A més, amb l'agreujant que aquí en Pep Cruanyes feia referència a l'administració incautadora, al sindicato vertical com a fet incautador. Sí, però és que el nostre tros ara està en mans privades. És així de clar. La cosa es complica. O sigui, no som aquell Ateneu desaparegut, que en Cruanyes també reivindicava que la Generalitat assumís d'alguna manera o fos beneficiari d'alguna manera com altres situacions. No som l'Ateneu que ho ha recuperat tot, no som l'Ateneu que ens deuen molt, no som l'Ateneu que ja no estem en la rondalla, comencem a tenir dades, però ens falta un trosset. És curiós. No, un trosset, 120 metres, sobre una planta de 300. Doncs, evidentment, per què ens ha de servir això? A part del romanticisme, la gent del centre igual em diran alguna cosa quan surti, però les ganes de recuperar no és un problema de romanticisme. Primer és un problema de justícia i segona, d'utilitat. Perquè avui els Ateneus a Catalunya, com més metres tinguem, com més comptes corrents recuperades, que no se'n parla, és així de clar, com més recursos tinguem, més treball a la comunitat podrem fer. Més treball, o sigui, tot aquest Ateneu està, l'Ateneu barcelonès està a disposició principalment dels socis, però a disposició del país, igual que cada Ateneu de cada cantonada de cada país. Si recuperen totes les eines en algun moment, hòstia, si ja en fotem molta de feina, quina una no en podrem fer de més amb totes les eines. Vull dir que no es tracta tant de romanticisme i també d'utilitarisme, i evidentment és un acte de justícia. Jo en quant a experiència centre ho deixaria aquí, perquè si no és que només xerro jo. I si et sembla, la Mireia ens explicarà experiència Ateneu Igualadí. Moltes gràcies. Jo suposo que com comentaves ara, cada Ateneu té la seva història. La nostra és un pèl curiosa, evidentment, com deia el Pep, els Ateneus just a l'època de la Guerra Civil eren llocs de llibertat. Moltes vegades el nostre Ateneu, abans que entressin els nacionals, va servir per amagar tots els retaules de les esglésies que anaven a cremar. Teníem un centre excursionista que es dedicava a anar abans que ho cremessin i ho guardaven totes les golfes de l'Ateneu. Tant és així que el dia 22 de febrer entren els nacionals i el mateix dia van a buscar les claus al conserge. A partir d'aquí, el mes de maig, ja van pintar a la façana el lema «En Espanya empieza un nuevo amanecer». Jo crec que vam tenir sort perquè no vam ser expoliats per error, perquè l'any 43, quan donen l'ordre d'expropiar-nos els béns, a Igualada hi havia l'Ateneu Llibertari i l'Ateneu Igualadí, i per error, o jo vull pensar que poder algun amic que podíem tenir, doncs van acabar incautant l'edifici del Passeig Verdaguer número 9 i no el del carrer Sant Pau número 9. Per tant, jo crec que en aquest moment vam estar de sort, però sí que des que van agafar el nostre espai, evidentment, va ser un lloc d'ensalçament del Centro Nacional, i van canviar el nom de seguida. Nosaltres teníem unes escoles amb un mètode molt modern, el mètode Montessori. L'Ateneu Igualadí sempre ha tingut un lligam molt fort amb l'ensenyament. Evidentment ens van tancar les escoles i fins i tot no hem sapigut mai què va passar en aquella època. La llegenda diu que era una escola on hi anaven els nens orfes i que era més aviat un reformatori, però això ens ha costat molt trobar documentació perquè el que ens costa moltes vegades és que en parlin. Els antics socis, quan es va convertir en centre nacional, no hi van posar els peus i molts d'ells van jurar que mai més els hi tornarien a posar. També una de les sorts que teníem, i crec que també ens va salvar patrimonis, que estàvem endeutats fins a les orelles i més. I quan van anar a la Junta de dir, escolti'm, aquí hi ha una hipoteca, com podem allargar-la, va ser quan es van adonar que teníem encara el patrimoni al nostre nom, perquè amb el deute que hi havia, doncs suposo que ningú va acabar agafant-lo. També vam recuperar-lo gràcies als antics socis que hi eren i que van aparèixer. I sí que m'agradaria una miqueta per reflectir aquest sentiment. A nosaltres moltes vegades ens ve de lluny i sembla que era una de les coses més normals, però sí que m'agradaria llegir-vos de l'acte de l'any 1977, que és quan vam tornar a recuperar
l'Ateneu, que se li va tornar a canviar el nom de l'Ateneu Igualadí i es van començar a fer tots els passos aquí gràcies a l'Ajuntament d'Igualada i del pare abat de Montserrat, que era fill il·lustre Igualadí i que ens va donar un cop de mà, però sí una miqueta el que m'agradaria és perquè reflexa molt bé el sentiment que tenien aquells homes, en aquell moment no hi havia dones, però aquells homes que van dedicar temps i esforç, com fem tots nosaltres. La Junta Directiva de l'Ateneu Igualadí, al constituir-se, adopta en qualitat de primer acord retre homenatge al que era i tornarà a ser, ben aviat, l'Ateneu Igualadí de la classe obrera i al mateix temps formula la declaració que segueix per tal que consti en l'acte de la reunió d'ara que assenyala l'inici del ressorgiment de l'entitat. L'Ateneu Igualadí de la classe obrera ha estat ocupat i incautat injustament durant llargs anys per la seva condició de comunitat respectuosa dels drets humans i també víctima dels seus ofuscats detractors, igual que altres institucions afines, sigui suplantada i noblement. Si ara reneix, o Déu, no podria ser altrament a la lleialtat permanent i tenacitat d'antics associats i alumnes, els joves socis actuals i alguns més que els secundaren a la justa medició del Batlle d'Igualada i d'una manera determinant el fet del ressorgiment democràtic que en el nostre país s'ha iniciat. Saludem amb goig aquest esdeveniment i unim la nostra veu a aquelles que reclamen l'alliberament de les institucions i persones encara marginades. Així mateix, reiterem que a l'acceptar el nostre nomenament hem superat una malevolença justificable i portats pel noble afany de fomentar i acréixer dins l'entitat l'esperit de convivència que li era peculiar, posat al servei de l'obra social i cultural de l'Ateneu i en la seva major grandesa. Estaven parlant de recuperar, de tornar a tenir els mateixos valors. Jo crec que aquesta gent que van recuperar les entitats han fet una feina ingent, que es van trobar, nosaltres ens vam trobar també a l'Ateneu destrossat, destruït. Ens vam haver de vendre els béns que encara teníem, vam perdre un camp d'esports, un velòdrom, i vam haver de vendre-ho per poder anar arreglant l'espai que ara tenim. Ens en vam sortir, però encara ens falten moltes llacunes. Vas per antiquaris moltes vegades i veus llibres amb el segell, el membret de l'Ateneu Igualadí. Ens trobem escultures que sabem que eren propietat de l'Ateneu. Recuperar aquests béns, si no som capaços de saber què ens van prendre, moltes vegades tampoc no sabem com recuperar-ho. Per tant, jo crec que aquest és un primer pas per reclamar allò que era nostre, allò que es va prendre o ocupar i que en certa manera també el que fem és reivindicar aquesta memòria per evitar que això torni a passar, i més en els moments que ara estem veient que estan passant guerres arreu d'Europa i que podem trobar-nos en una situació similar. Per tant, jo crec que hem d'estar tots junts en aquesta noble batalla que ens ocupa i continuar caminant, però sense perdre mai allò que teníem i allò que havíem estat. Moltes gràcies. Ara toca a tu. Recordo que fins i tot estem venent el llibre aquí fora, si no m'equivoco, que és l'espoli franquista dels Ateneus Catalans, que últimament l'haureu vist molt a TV3 i en premsa, doncs ens sonarà la cara de la Neus Moran. Vull dir, sí, participa. ¿Por eso va? Sí. Es que no estoy acostumbrada a agarrar el micro y sin me la pegue, ¿no? Bueno, jo la veritat és que la intervenció que havia preparat és curta, i trataré de que sigui el més curta possible per no esgotar, i anem a enfocar-ho de manera general explicant què és l'espoli. Per no entrar en casos concrets, perquè crec que ja amb l'experiència dels dos que tenim ens serveix d'exemple, una miqueta. I tinc el Pieres que m'avisarà si me passe molt de temps. Me n'aputxo més. Vale. És que no sé cantar, no està tenint cap coro d'estos. A veure, primer, un apunt. Espoli, etimològicament, és desposseir algú d'allò que li pertany amb violència, diu el diccionari de la RAE, o amb iniquitat. Iniquitat és mancat
absolut d'equitat, o sigui, de justícia, i que no es detura en la consideració del mal que fa. Quan parlem d'espoli ens estem referint a la requisa patrimonial de tot tipus de béns que tenien les entitats, també les persones, és un punt i seguit que afegisc, però en el que no entrarem només que en les entitats, i que esdevé un mecanisme repressiu de primer ordre, s'ha d'entendre així, com essencial per a la repressió, en el que convergeixen tant el càstig polític com l'interès econòmic dels sectors socials que han donat suport al moviment des del mateix dia de l'aixecament, el 26 de juliol. Quan diguem càstig polític estem parlant de venjança, de violència i de repressió, i la repressió no és res més que una manifestació, que una expressió de violència. I la violència no deixava de ser la mèdula del règim. En el seu moment fou percebuda per la societat d'aleshores com allò que assegurava la disciplina social i feia que tots els aparells de l'Estat complissin les seues funcions. És a dir, la repressió esdevenia indispensable per a garantir la perdurabilitat del règim. I el règim el que buscava era ampliar el suport social a la seva política repressiva. O sigui, és de calaix ampliar la base per a poder tindre el suport i mantindre't en el poder. Això acabarà teixint acabarà potenciant la polarització i articulant unes sòlides cohesions al voltant del que és el nou estat. Però per què els ateneus eren considerats enemics per el règim? Ens hem de situar en l'altra banda de l'espill. Eren percebuts com un perill, com un contrapoder real, i per tant calia desbaratar-ho. Com han dit, no sé qui de tots ho ha dit, no sé si ho ha dit ja el president, el Jaume, no sé qui de tots ho ha dit. Era una xarxa que al final el que feia era estructurar socialment el país. Havia estat creada per les classes populars i la feina que feia era per a les classes populars també, o sigui, una voluntat de solidaritat i d'utilitzar la cooperació com a fet estructurant de tot el moviment. Necessiten ser multifuncionals i polivalents per anar acomplint les necessitats i les reivindicacions que es fan tant els associats com les pròpies classes populars i les famílies. O sigui, és a dir, en clar, el que feien els ateneus era donar instrucció, o sigui, educació, serveis culturals, però també serveis sanitaris, assistència laboral, assistència a l'atur, assistència sanitària. Tot això ho feien els ateneus, no n'hi havia cap estat que ho poguera assumir perquè no existia, era inexistent, no ho complien. I el que feien en fer això era afirmar-se com a contrapoder, com a contracara del que havia estat l'articulador general fins al moment, que era l'Església. En aquesta banda de l'espill, de la que parlava, en l'altra banda de l'espill, calia aniquilar aquest enemic. Era clarament un opositor, perquè contradia tot el que eren els principis del nou règim. En fer-ho, el que s'estava fent era esbardellar l'esquelet de les relacions societàries que donaven forma al país i imposar el model polític, social, cultural i econòmic d'acord amb la ideologia feixista del nou règim, nascut de la victòria de la guerra. Els fonaments d'aquest règim, i no n'hi ha que oblidar-ho, estan molt ancorats en una tradició militar, en un fort militarisme, que enganxa, entronca la lògica del moviment. Aleshores, és fàcil recordar mites com els de l'enemic interior
o l'anti-Espanya o la sacralització de la pàtria com a elements motivadors de destrucció del que serà aquest enemic intern i, en part, aquest enemic intern, en part allò que representen els propis ateneus. O sigui, la repressió que exerciran a partir d'aquest moment serà totalment desfermada i buscarà l'aniquilament total no solament de les persones, sinó també d'aquestes estructures socials que són bàsiques i que fins ara potser no els havien prestat la suficient atenció des de la historiografia. Jo crec que una cosa essencial és entendre com planifiquen la requisa. És una planificació pensada a llarg termini, no és una qüestió tàctica immediata, sinó que l'estratègia s'implementarà per a que tinga conseqüències a futur, o sigui, sobrevisca el règim. Aquest pensament és fort perquè el que evidencia és un control també del temps i de les vides de la resta. O sigui, nosaltres perdurarem més enllà de que estiguen vius o morts aquells que considerem enemics, perquè s'han posicionat al costat de la legalitat republicana en un moment determinat. Per a fer-ho, el règim, o sigui, per a fiançar la requisa patrimonial, que ja he dit que, no sé si ho he dit, era total, o sigui, implicava qualsevol tipus de béns, béns mobles, béns immobles, dipòsits bancaris, què més? Documents, que a més els documents seran filtrats... Ai, perdó, que m'ha entrat un pèl a l'ull. Els documents seran filtrats i gestionats per a poder continuar represaliant a les persones directament vinculades amb el moviment associatiu i obrer, o sigui, pertànyer a un Ateneu serà un element de càrrega en els processos de depuració. Aleshores, fiançar la requisa, com deia, necessita d'aquest suport social que s'ha anat manifestant des de l'inici de la guerra, però també d'un procés de construcció de tot un marc legitimador, d'un marc legal que s'anirà treballant també des de l'inici de la guerra. O sigui, les requises que se van produint des de juliol mateix del 36 són ordenades a partir de setembre del 36 en la publicació del decret 108. A partir d'aquest decret 108, que tipifica molt bé qui són els enemics, són tots aquells que s'han posicionat a favor de la república de la manera que siga, pot ser verbal o anant a un acte, han de perdre tots els seus béns, perquè ja han perdut el dret de tindre res, no estan habilitats per a poder tindre cap possessió. Les seues possessions quedaran immediatament transferides a l'Estat. A partir d'aquest decret 108 se van generant tot un seguit de normes i subnormes que arriben al seu clímax amb la publicació de la Llei de Responsabilitats Polítiques, que ja ha anomenat el Pep Cruanyes abans, que se publica el dia 9 de febrer del 39, el mateix dia que es dona per acabada la campanya de Catalunya. I s'ocupen els darrers punts fronterers. La Llei de Responsabilitats Polítiques serà una jurisdicció especial, igual que ho fou la jurisdicció especial de repressió de la maçoneria i el comunisme. De fet, estan les dues molt relacionades. I el que es caracteritza és, d'una banda, perquè és retroactiva, o sigui, ja no fa com el decret 108, que deia que eren tots aquells que s'havien posicionat a favor de la república a partir de juliol del 36, sinó que ho seran tots aquells que hagin fet qualsevol acte que ells consideren que és de desafecte, per dir-ho així clar, des d'octubre del 34. I això és una característica, i l'altra és que sempre implicarà la imposició de sancions econòmiques que aniran directament relacionades amb l'embargament de béns, que en principi eren cautelars, però que a mesura que se va
desenvolupant, o sigui, a mesura que se van dictaminant resolucions, acabaran sent embargaments efectius, o sigui, pèrdua de patrimoni real. M'estic passant de temps? Però se podeu esperar un poquet, no? Vale, me queda molt poc. Bueno, jo crec que una altra cosa que ho caracteritza, i per a veure això del militarisme que estava dient abans, és que en la llei de responsabilitats polítiques, des del principi, hi haurà una coexistència tant de la jurisdicció castrense i la jurisdicció civil. Els militars s'encarregaran d'instruir i d'aplicar, determinar les sancions que s'imposen, però serà la jurisdicció civil aquella encarregada d'executar les sancions. Això a la llarga, després de la reforma del 42, el pas serà efectiu, o sigui, passarà directament la jurisdicció a ser gestionada pel Ministeri de Justícia i, per tant, els jutjats civils actuaran com a jutjats d'excepció. L'indult general de tot el que són causes de responsabilitats polítiques no arribarà fins a novembre del 66, deixant milers de persones, però també desenes de milers d'entitats arreu de Catalunya immerses en tots els processos. O sigui, és un indult general que se decreta per llei, però que no comporta cap retorn de patrimoni. L'altra cosa que volia dir és que des del primer moment la requisa comportarà un volum immens d'embargaments d'immobles. No entrem ni en mobles ni en documents. Serà tan immens que necessitaran anar postergant les dates d'instrucció i creant noves entitats que vagin gestionant aquesta immensa quantitat de béns que realment no saben què fer. Aleshores, a finals del 39, el que farà el règim és una redistribució. Això que implicarà que part del patrimoni passarà a ser, part del patrimoni que es considera patrimoni de l'Estat, passarà a formar el patrimoni del sindicat vertical. Una altra part, que són sobretot cooperatives d'habitatge, passarà a l'Institut Nacional de la Vivenda, i una altra part, que són terrenys rurals i cooperatives agrícoles, passarà a l'Institut Nacional de Colonització. La gran majoria quedarà, en canvi, en mans de la pròpia Direcció de Patrimoni que controla Hisenda. Aleshores, què s'està produint en tot això? D'una banda, la cooperació entre els diferents ministeris de l'Estat, que no deixa de ser un blanquejament del propi procés de requisa, que havia començat d'una manera com per les armes i acabarà sent legal, no deixa de ser un blanquejament de l'apropiació. I l'altra és que, conforme van passant de mans, és molt més difícil traçar l'origen d'aquests béns, sobretot d'aquelles entitats que han quedat, totes quedaren extingides per la pròpia llei de responsabilitats polítiques, abans pel decret 108, però n'hi haurà moltes que no sobreviuran a la dictadura. Aleshores, arriba a un punt que te perds en tant de tràfic d'una banda a l'altra de patrimoni. Jo crec que al final forma part d'aquesta estratègia de perllongar l'espoli fins a la darrera conseqüència. És blanquejar-ho i fer-lo perdurar fins al final. En el moment vas ficant traves és més difícil que les entitats, si sobreviuen, perquè no estava clar, pogueren reclamar res i jugaren amb això. Què passarà amb tots? Que és l'últim que me queda a contestar. Ja sé que me vas a tallar. Deixa'm una cosa, vale? Digues. En aquest mateix sentit que venia explicant, el que passarà és
que tot allò que no registren per norma els registradors de la propietat els se dona l'ordre d'inscriure el patrimoni requisat a nom de l'Estat. Els que són transferits a la Delegació Nacional de Sindicatos s'hauran de ser inscrits a nom de la Delegació Nacional de Sindicatos. Però què fan una vegada reinscrit tot això? El que comencen a fer tant el sindicat vertical com la resta de ministeris, però sobretot el sindicat vertical, és vendre, subhastar, cedir o donar el patrimoni, sobretot tot allò que consideren que no serveix. Bàsicament perquè no fan zero inversió. Ells no inverteixen ni un clau en poder mantenir els edificis. Allò que al final de la dictadura, que a partir dels anys 60 comença a caure's a trossos, pot ser venut. I sempre generarà beneficis. No hem d'oblidar que el règim té una lògica mercantilista molt potenciada. De fet, si mireu en el llibre, no sols els edificis, les llistes que fan de tassació de tots els objectes és molt mil·limetrada. Mesuren les copes, les tassetes, els gotets, els coberts, tot, les màquines de cinema, tot té un preu i se pot vendre. I això ho estan utilitzant per a generar recursos per al propi sindicat vertical o per al propi Estat fins al final de la dictadura. Què més me quedava? Els altres, que en això, bueno, l'igual a dir, n'hi havia un poc a dir. Els altres que seran susceptibles de ser venuts són tots aquells que tenen una hipoteca. I, per tant, sobretot la Caixa i el Banc de Sabadell i altres bancs que havien signat, en les que les entitats havien signat hipoteques per a poder reformar els edificis abans de la guerra, reclamaran l'execució de la hipoteca. Clar, l'Estat no inverteix i tampoc pensa pagar. Aleshores, el que acaba fent és venent els propis edificis per a poder cobrir les despeses de la hipoteca o subhastar-los per un preu mínim que cobrirà el que són aquests gastos, diguem-ne així. Sisplau, també és el paper que em toca, moderador sempre és molt dolent, però deixa't coses en el tinter també, fem la intervenció d'en Lluís i després quan hi hagi més feedback, jo tinc preguntes per fer-te a tu, desenvolupem... Només volia dir lo de les dades i ja està. Lo de les? Lo de les dades, que és important. Va, vinga, digues. Vale, sols dir lo de les dades que és important i ja està. El que hem fet en el llibre és per primera vegada situar el mínim d'entitats que estan afectades per aquesta requisa del 39, que són 232 entitats, i en el llibre figura que són 298, però que ja he vist que són 300, perquè jo he seguit, propietats requisades. Aleshores, sols dir que això és el mínim, vull dir, que en el moment del que estem parlant, o sigui, just en el 37 o en el 39, estan funcionant, calculem, unes 21.000 entitats que estaven registrades, però desenes de milers d'entitats que no s'havien inscrit a registres i tenien funcionament regular i que moltes de les quals havien comprat els seus edificis o els terrenys per a aixecar-los durant la guerra i tots aquests contractes foren anul·lats directament per el franquisme. O sigui que quedaren invalidats, però el patrimoni fou requisat igualment. I ja està, sols volia dir això. Merci. Passaríem la veu, que no sé com ho farem, amb en veu i imatge, ja ho veurem, amb en Lluís Puig. Sí? Està punxat. Bona tarda. Em sents, Jaume? Bona tarda, Lluís. Bona tarda a totes les persones de bé que esteu aquí, a l'Ateneu Barcelonès. Gràcies per convidar-me. Em sap greu que em veieu així en una pantalla amb un cap tan gran, que m'estimaria més veure una televisió una mica més petita i que el meu cap, que ja és prou gran de naturalesa, fos un tamany més natural.
Gràcies a tots, de veritat, a la Federació d'Ateneus i a l'Ateneu Barcelonès i a totes les persones que assistiu. Jo crec que en totes les intervencions que hi ha hagut s'ha parlat bastament del que avui ens ocupa i, per tant, potser diré algunes obvietats, però em sembla que fer memòria de que totes les dictadures, totes, són les que cremen llibres, són les que bombardegen museus, roben patrimoni i, en definitiva, volen destrossar, volen exterminar la cultura. Per tant, dictadura és igual a genocidi cultural. No només a casa nostra, sinó gairebé podríem assegurar arreu del món. El pensament feixista no suporta la cultura. El pensament dels dictadors o la política dels dictadors no suporta que la gent pensi, que escrigui, que parli i que sigui lliure en qualsevol llengua. I tampoc a Catalunya. Els números que deia ara la Neus Moran, evidentíssimament, si després li feu més preguntes, us podrà concretar com d'afinat és l'espoli. Aquest genocidi cultural està fet quirúrgicament, amb un bisturí molt fi, precisament perquè la gran quantitat de béns expropiats i espoliats sigui precisament el que correspon avui als països catalans. Ni més ni menys. S'ha de dir així, no és en casualitat que els països catalans i Catalunya concretament sigui un dels trets característics, jo diria, a vegades dic de forma desvergonyida, segurament que l'associacionisme a Catalunya és segurament una de les més antigues tradicions que tenim, perquè de seguida que ens ajuntem quatre que volem fer alguna cosa en comú i ja hem creat una associació. Per tant, és evident que aquesta intervenció quirúrgica anava adreçada al món ateneístic, un món que, en definitiva, ja llavors, en aquells moments, tenia molt clar aquest paper, com explicaven de l'Ateneu i Voladí, de la classe obrera, aquest paper de formació. Però no només formació en el sentit estricte de millorar o de reduir l'alfabetisme que hi havia en segons quines classes o territoris, sinó de formació de ciutadania en general, fos a través del cant coral, fos a través de les bandes de música, de l'excursionisme, de l'esport, del teatre, de qualsevol manifestació, en definitiva. L'associacionisme sempre ha estat una formació de ciutadania, on s'aprèn a conviure, on s'aprèn a compartir alegries i compartir esforços i compartir energies entre tots tirar endavant. Ja no parlem d'aquells edificis que s'aixecaven amb les mans, el ciment i els totxos els dies festius que els propis treballadors construïen en les seves poques hores de no treball, diguem-ne, no? Per tant, aquest ateneisme, aquest associacionisme, documentat de molt antic, és el que genera, en definitiva, el cooperativisme, és el que genera les primeres entitats d'ajuda mútua que anys i dècades més tard acaba desencadenant amb el model de caixes d'estalvi, per exemple, no? Tot aquest fet d'ajuntar-nos per poder fer les coses, jo sempre dic també que és el que va fer possible que les urnes el dia 1 d'octubre estiguessin cada una al seu lloc. No va ser cap exèrcit organitzat que va portar les urnes ni cap empresa de missatgeria. Va ser un exercici col·laboratiu, participatiu, associatiu, el que ens permet també exercir aquesta democràcia. Per tant, aquest genocidi cultural és bo que gràcies a recerca aplicada com la que ha generat la Neus Moran i d'altres persones, per descomptat, ens interpel·len i ens obliguen a que aquesta recerca sigui realment aplicada, que aconseguim que aquesta recerca doni els seus fruits. De forma breu, però encara no fa ni 15 dies, estàvem algun dels assistents i jo mateix en el cementiri oest de Perpinyà, on una altra recerca, en aquest cas de 3 historiadors i amb l'ajut de Memorial Democràtic, posant nom i cognom a 841 persones enterrades en una fossa comuna que van morir en l'exili. Ens cal seguir treballant molt i fent molta recerca en tots els aspectes, des de les fosses comuns fins a tots aquests béns expoliats. Aquest fet del que no ha estat capaç de superar, d'arreglar i d'endreçar el canvi del règim del 78 i que encara ara, amb les propostes de llei que es fan a Madrid, intenten posar-hi una capa de formigó molt gruixuda al damunt
perquè no se'n parli més de molts temes, espero que sense èxit, fan que, en definitiva, vam impulsar no vull posar mèrits propis, però sí que vaig poder tirar endavant que treballant amb els representants demòcrates escollits d'arreu dels països catalans, sobretot primer Catalunya, aconseguíssim elaborar conjuntament amb la Federació d'Ateneus alguna esmena de cara a aquesta possible llei de memòria democràtica maldita i que no ens agrada el nom que el govern actual vol impulsar. Perquè, repeteixo, ells seguiran intentant tirar-hi moltes tones de formigó al damunt, però el record, el sentiment del que va suposar la victòria dels que van cometre un cop d'estat l'any 36 no es pot oblidar fàcilment. Per tant, repeteixo, important que es faci recerca, per una banda, i quan es fa recerca amb les dades és important que després puguem aplicar-la en les polítiques públiques i aconseguint que els responsables polítics també es mullin i aconsegueixin millorar tot allò que no s'ha fet bé. Per tant, aquestes esmenes que es van pactar i signar, repeteixo, per part de tots els partits polítics de Catalunya i, si no recordo malament, també d'algun del País Basc i de les Illes o del País Valencià, això en Jaume Pierre ho sap més de memòria que jo, tant de bo alguna d'aquestes esmenes arribi a algun port i l'Estat espanyol reconegui i retorni i rescabali tot allò que va ser robat, expropiat i arrelatat. Quin és el nostre gran èxit? Doncs mireu que els darrers anys, cada any hi ha centenaris, 125è aniversaris i 150 aniversaris d'entitats que estan dempeus. I, per tant, això és l'èxit. És l'èxit de lluitar contra aquests dictadors que volen que no llegim, que no pensem, que no escrivim, i menys en català, per descomptat. Per tant, aquest és el nostre èxit, el de la cultura davant de la barbàrie del feixisme. No és casualitat que estigui a la meva pantalla enfocada amb un pòster que tinc aquí darrere molt estimat per mi que diu Cultura o Barbària. He volgut aquest decorat expressament perquè em sembla que és aquest el leitmotiv que ens aplega aquí. No crec que pugui intervenir gaire més en el debat o si ara feu un torn de preguntes i respostes, però en tot cas, repeteixo, aquest valor del fet associatiu català que jo anomeno com una de les més i millors antigues tradicions que tenim a Catalunya, val la pena que sigui cuidat, conservat i ajudat a seguir tirant endavant, perquè amb més cultura, millor ciutadania, amb més cultura, més llibertat i amb més cultura, un país millor, si pot ser republicà i ben aviat. Moltes gràcies a tothom i disculpa, Jaume, si m'he allargat jo també més al compte. Gràcies, Lluís. No t'has allargat. Si us sembla, jo plantejaria un parell de preguntes principalment als que estem aquí dalt i començaria per l'Ateneu Igualadí, perquè m'ha quedat la curiositat. T'ho dic per generar una mica de debat, després ja passarem al micro, al públic, perquè també pot aportar preguntes molt interessants. Una pregunta de l'Igualadí que sempre m'ha atenellat, quan he anat a Igualada i he vist l'Igualadí. Com es recupera l'escola? Que ara sí que és pública, que ara fa poc, també. Sí, però com es recupera? No, l'escola va trigar bastants anys a recuperar-se. És el 77 recuperem el que és l'entitat i llavors hi havia un president, el senyor Monclús, que a Igualada hem tingut sempre un problema que ens han faltat escoles públiques. I faltaven, majoritàriament, només hi havia escoles religioses i es van trobar una colla de pares que el que volien era escola en català i escola laica, sense cap mena de vinculació religiosa. Llavors hi havia un president que tenia uns fills que eren mestres, i hi havia una gent de la Junta que van dir, home, seríem capaços de trobar 20 nens per classe i començar a fer una escola privada en el seu moment. I així és com va començar, d'un grup de pares i mares que van creure que a Igualada no hi havia l'escola que volien pels seus fills i com un moviment quasi bé cooperativista doncs van començar l'escola
i llavors aquella línia de classe va anar creixent i després hi havia una segona i una tercera i va arribar un moment que es va veure que el cost a nivell familiar era complexa i la Carme Mateu és la que es va dedicar per aconseguir el concert. Ens va costar molts anys, jo recordo portar els meus fills, la meva filla ara té 22 anys i jo encara havia pagat cursos sense concertar, perquè no teníem el concert i era l'esforç de pares i mares, però va ser una voluntat també de base de poder-la fer. I ara l'hem fet pública perquè també el mateix, a Igualada no hi havia suficient oferta d'escola pública i l'escola concertada, malauradament, està passant uns moments molt complexes i vam dir o la fem pública o la tanquem i vam preferir amb gran encert fer-la pública i per tant l'Ateneu Igualadí, si més no, conservarà el nom d'una escola durant anys, però va sortir així, com han sortit molts projectes. És bo fer-ne difusió, i més amb les problemàtiques que ara tenim amb ensenyament o amb les mancances que tenim amb el sistema d'ensenyament, doncs és bo. O sigui, entenc que no hi ha una línia continuista de les antigues escoles. Sí que hi havia l'espai, perquè el Palau Escolar el teníem, de fet hi havia l'edifici, que els germans Garcia Foses el van donar, llavors va ser com bastant més senzill. Simplement va ser aquella antiga escola que teníem, amb el mètode Montessori. Jo crec que en l'imaginari de tots els ateneistes hi havia aquelles escoles que havien format els seus pares. A Igualada hi ha una generació que no sé per què, però sí que té l'imaginari aquella escola catalana de nens i nenes junts, que ensenyaven molt art, que sortien gent amb un pensament molt crític, i aquesta generació jo crec que eren els pares dels que van voler tenir un símil d'escoles que vam començar també molt lliures i molt naturistes i després ja la normativa ens va anar regulant i vam acabar sent una escola com bastant... Però als inicis sí que era una escola molt lliure. Estava a l'imaginari, jo crec que moltes coses estan a l'imaginari i això va quedar. Per la Neus, i assegura en brevetat, quan ja t'he sentit, vaig sentir Caldes també, i em vaig quedar amb les ganes de fer una pregunta. La pregunta concreta és, aquest sistema d'incautació és un fet eminentment català, països catalans, a les Castelles o altres territoris d'Espanya es troben en situacions semblants d'agravi i oprobi? O és molt d'aquí, això? És d'aquí. Permeti que no m'allargue. Tota la llei. No, la requisa arreu de tot el territori, conforme van alliberant llocs, van requisant. Però és un fet molt distintiu de països catalans. De fet, n'hi ha un retorn de patrimoni a cooperatives de castelles diverses a partir dels anys 40 i del 41, quan s'aprova la llei d'associacions, allà són molt més blanquejades que als països catalans. També la densitat és diferent, partint que la densitat que n'hi ha tant al Principat com al País Valencià és molt diferent de la que n'hi ha a la resta de l'Estat. Abans te dia n'hi havia 31.000 inscrites des de finals del segle XIX fins a l'any 37, de les quals estan funcionant 21.000 durant la guerra, més desenes de milers que no estan... Si tens alguna consulta a l'Igualadí, Jo de conèixer l'Igualadí. Si us sembla, passaríem el micro al públic per si han d'haver-hi consultes. Un moment? Va, esperem un moment. El Lluís, no sé si vol fer alguna altra intervenció, no sé si em pregunta està, però ja ha dit que no. I acostem micro aquí, sisplau. Sí. Hola, bona tarda. El meu nom és Joan Puig, soc president de la Casa del Poble, un dels exemples que no ens coneixíem. Per tant, agrair a la Federació, a la Neus per al llibre, i jo faria dues reflexions importants a partir del que heu dit, el que ha dit el Pep Cruanyes.
en el sentit que hi ha una part d'aquest patrimoni que per circumstàncies diverses encara segueix en mans de la Generalitat de Catalunya. Jo crec que s'hauria de fer una actuació ràpida, contundent, perquè no pot ser que la Generalitat de Catalunya no faci el retorn d'allò que va rebre per traspassos, fruit d'una incautació i que està aquí. En el cas nostre, en el seu dia vam arribar a un acord pel retorn perquè van tindre la sort que havia sigut traspassat a la Generalitat, però ens van quedar mitges. Vam aconseguir-ho per una de les finques i de l'altra, encara després de 20 anys, estem amb això pendent. I l'altra és que jo d'Espanya no n'espero res. Jo vaig estar diputat a Madrid 4 anys, en l'època en què es va fer el traspàs a la UGT, a l'escàndol de la UGT del patrimoni, i sort que vaig poder accedir al llistat perquè les dues finques expropiades a la Casa del Poble, la UGT volia cobrar per elles. I vaig fer un recurs i les van treure, però, entre altres, la UGT volia cobrar per allò perquè era en part degut també el deute que havia ocasionat la gestió de les vivendes en aquella època de la PCB, de UGT, i l'Estat va pagar a través d'aquí per recuperar els diners d'aquell deute que havia deixat la UGT. I jo, en aquest cas, crec que l'única possibilitat de fer justícia, com hem vist ara amb els presos polítics, és portar el cas a nivell internacional. O sigui, Espanya no retornarà ni per la llei de la memòria històrica, ja ho estem veient, no ho farà res de tot això, i per tant, potser la Federació s'hauria de plantejar un litigi contra l'estat espanyol per aquesta usurpació, perquè en la història, en el nostre cas, com va anar la justícia, hi va haver un fet que a mi va impactar, que és que el jutge va dir que com que l'espoli que s'havia fet, ningú, les lleis de l'espoli les va tombar, la democràcia no ha tombat i per tant ha mantingut les lleis de l'espoli franquista vigents, doncs no hi havia res a fer. Per tant, jo crec que com a federació, o millor s'hauria d'intentar fer, encarregar un litigi que acabi per ser portat a la justícia europea per aquesta cosa que en altres països que han tingut precedents han acabat pagant, retornant, com és els alemans, el règim del d'això. I jo crec que l'única manera que la justícia espanyola o que el govern espanyol facin un retorn d'aquest espoli és per acabar en una situació en la via internacional. I per tant és una reflexió que faig en aquest sentit i donar-vos les gràcies per aquest esforç de memòria que heu fet des de la Federació i agrair a la Neus el llibre. Gràcies. Gràcies, Joan, de veritat. No crec que... Deixa'm fer una proposta d'esmena al teu. Encara ens manca molt com a federació proposar un litigi als nostres associats. Penseu que això ho hem de provar entre tots, ho hem de construir entre tots, conservant les asimetries de cada entitat. Ja ho he parlat abans, no és el mateix l'afectació del Coro Setmanat que la Casa del Poble de Blanes com la nostra, evidentment. I totes són quantificables i apreciables, però sí que hem de cercar entre tots un discurs únic, principalment abans que presentar litigi, que escolta, jo personalment m'animo, a més ja tinc els números fets i allò, escolta, m'Alcaldes, ens anem a assemblea i som-hi. La federació ha d'anar més lenta perquè va més lluny en aquest sentit. Sí que hem d'acordar discursos, hem de fer, com ho diria, hem de fer que els nostres associats prenguin consciència de la seva afectació, que hi ha molts ateneus que no en són ni conscients. I quan parlo d'afectació no parlo pas del franquisme vers l'associacionisme republicà, sinó que a l'inrevés també, perquè va passar. Amb això, posar en valor qualsevol afectació, qualsevol robatori, és bo. Conservem les realitats, l'apreciem-les, no és el mateix la Casa del Poble de Blanes que la Sénia. I a sobre, quan hem parlat amb polítics, el poc o molt, quan algú polític principalment ha posat en dubte on anem o què volem, li hem dit, això passarà perquè ja ha passat. Aquestes reivindicacions vosaltres ja les vau fer, les vau guanyar en part no. Casa del Poble de Blanes també, anterior a vosaltres fins i tot, o durant vosaltres. Vull dir, cada cop, cada any, cada 2 anys, cada llei d'acompanyament de pressupostos, hi haurà algun cas d'aquests
Hosti, no regulem-lo, posem-nos d'acord, anem a una en aquest sentit. No anem a establir discursos no oportunistes, però sí possibilistes, depèn de quin contacte tinc a Madrid, que això també passa. És a dir, siguem capaços des de la Federació d'establir un discurs que ens sigui còmode a nosaltres, que no sigui un discurs polític, que sigui un discurs històric, de justícia, cultural, associatiu i tot el que representem als ateneus, amb l'afegit que som afectats. És la manera que ens en puguem sortir no amb un partit o amb dos partits polítics, sinó amb la resta dels partits. Evidentment, per mi, personalment, l'estat espanyol se n'ha d'esperar poc o molt poc, això ja ho sé. Però malgrat això, jo crec que encara queda molt camp per córrer de treball intern nosaltres abans de litigar. Que sóc el primer, que m'apunto. Però siguem conscients que no tot s'hi val, no tot és la causa argentina, ja veurem com acaba també, ja veurem com acaba, però que sapiguem nosaltres iniciar aquest camí, que estem fent ara, d'una manera amable, potser no seria l'expressió, però d'una manera pràctica, perquè tots els ateneus, i no només ateneus, sí que ens toca parlar d'ateneus, però és que estem parlant d'associacions, estem parlant de sindicats, estem parlant de cooperatives agràries, estem parlant de corals. Vall de Bastons no sé com mai he estudiat, però no sé què podria passar, no sé què ens trobaríem. Per això nosaltres sempre hem començat qualsevol discurs demanant recerca, recerca i recerca, amb l'agravant o amb la consciència que fins i tot en la recerca som asimètrics. Vosaltres, com el cas del poble de Blanes, ho teniu molt més ben treballat que no pas d'altres. Hem de posar això en valor també. Quan tinguem totes les dades, que no és una excusa, que ja m'he trobat algun polític, ui, quan tingueu les dades. No, ja en tenim de dades. I mentrestant les hem de treballar, però hem de fer més pedagogia. No a Madrid, que també, sinó entre els nostres socis. Em sembla. Més paraules. Més paraules, sí. Hola, bona tarda. Jo, des de la ignorància, la gran tradició del ateneisme llibertari, hi ha algun ateneu d'aquest tipus afiliat a aquesta federació? Per exemple, l'Ateneu Enciclopèdic Popular forma part de la federació? És de la ignorància, És molt heterogeni, o sigui, federació és realment... Sí, la paraula és heterogènia. Vull dir, ara no conec tots els associats, en conec bastants, i dir qui és llibertari i qui no, intentem trencar aquestes etiquetes, em sembla, des de la federació. Sí que et pots trobar tots els perfils socials a qualsevol ateneu, vull dir, això queda molt clar, però així com he dit abans, que et pots arribar a trobar perfils conservadors, o del que eren abans ateneus d'ordre, o coses d'aquestes, doncs et pots trobar... Evidentment que n'hi ha. Ara no seré pas jo qui posi l'etiqueta de ser llibertari, de ser conservador, principalment perquè sempre he pensat que els ateneus és una variable interessant de l'associacionisme, perquè no hi ha una horitzontalitat, vull dir, com per exemple el moviment Escolta, laic o no, que sempre pots trobar un mínim comú denominador a tots els caus. Els ateneus no són ben bé així. O sigui, malgrat m'estimi molt, jo a l'Ateneu Barcelonès entendreu el que conegueu al centre, que té poc o s'assembla poc al centre de Caldes. A partir d'aquesta diferència, i sempre parlo de sincronies, a partir d'aquesta diferència jo dictaminar quin és llibertari o més conservador, a mi se'm fa molt difícil, principalment perquè cada territori configura el seu Ateneu segons les seves necessitats. I això és un fet. Això és un fet. Segons les seves necessitats socials, econòmiques també, culturals també. Hi ha projectes de l'Ateneu Igualadí que no podríem desenvolupar a Caldes, i a la inversa. Per tant, no sé si t'he contestat, però jo definiria ara quin és l'Ateneu llibertari, i a més, tenint en compte els 150-200 anys d'història que tenen els Ateneus, aquestes etiquetes conceptualment canvien molt. Això també, Perdona
un moment, però als anys 30 estava molt clar quin Ateneu tenia aquesta... Sí, i ara també, però no seré pas jo que et digui ospa, no sé quin poble, no sé on, són més llibertaris que els del costat. Bona tarda. Jo soc Daniel Gasparín del Centre Cultural dels Catalanistes de Sant Andreu de Palomar. Nosaltres hem complert ara 156 anys d'antiguitat. Va començar com Casino de la Il·lustració, després va passar això i va ser la Lliga Popular Catalanista la que érem nosaltres. Va vindre un moment que va entrar els franquistes, es van apropiar de l'entitat, la van treure i no tan sols la van treure, sinó que ens van canviar el nom. De Centre Popular Catalanista va passar a ser Círculo Cultural Espanyol. I ens ho van prendre tot. Automàticament s'ho van vendre. I aquella gent d'aquella època van passar a ser llogaters. I hem estat tots aquests anys així, salvo els últims 10 anys, 12 anys, que hi ha hagut uns canvis. Nosaltres, clar, tot això ho hem viscut molt a prop. Vam intentar, als anys 70, 60, 70, vam intentar anar al registre de la propietat i tot. I el que ens van dir va dir, no continuïn. Es poden trobar amb una bala al cap al mig del carrer. Així mateix, a nosaltres, perquè vam anar a demanar informació. I no ens la van donar. Anys després vam aconseguir del registre de la propietat manuscrit a mà, tenim documents conforme havien fet els traspassos d'uns als altres. S'ho van quedar els militars i els falangistes. Entre ells estava Pere Vintró Serret, no sé si el coneixeu, no? Era un tinent de la Guàrdia Militar, era el pare de l'Eulàlia Vintró. Va ser el president dels catalanistes. Després va passar a Leoncio Carcassona, que era un falangista dels que a baix vam descobrir amb els anys un pis enterrat, que no ho sabíem que existia perquè ells ho van tapiar, i el vam descobrir de casualitat perquè ens va caure una ampolla d'immersió i va tombar un envà, i allí és on rapaven a les senyores i els donaven el resino, els que eren del bando contrari. Vull dir que nosaltres tenim molta història. Ara fa 6 anys vam editar un llibre de la història nostra. Hem editat el llibre amb tota la història que tenim, perquè com ells van procurar desfer-se'n de molta, doncs només el que tenim. I últimament ens van donar dels papers de Salamanca, ens han tornat 2 llibres de la biblioteca que tenia el Centre Popular Catalanista i casualitat que els 2 són en francès. Fixa't que devien dir català, per arriba. Una cosa així. Nosaltres també no sortim a cap lloc de cap llibre ni res, però tenim una història i com nosaltres crec que n'hi ha bastants més d'Ateneus que tenen la seva història i nosaltres hem fet un llibre i en podíem fer un altre més gros encara. En podíem fer un altre. I algun dia m'agradaria tindre una conversa perquè poder que sapigueu coses que no estan escrites. I els actes que encara conservem, llibres d'actes, que diu, y siendo las 10:30 de la noche, todos de pie, con el brazo alzado, gritamos, viva España, arriba Franco, o al revés, no sé, així. Vull dir, tot això ho tenim documentat. Res més, només volia fer aquest incís i si hi ha alguna llista on se pugui inscriure els catalanistes que avui en dia ens agradaríem escriure'ns en aquesta llista per si un dia es tornen alguna cosa. Gràcies. No, prenem nota. De debò. Sí que em sonava a mi de referències a la història dels catalanistes, això sí. Però és la història de molts ateneus. Aquesta és la història de molts ateneus. Siguin més llibertaris, són més conservadors o no. També, en aquest sentit, sí que hem de trobar les eines a nivell federació de posar això en valor. Vull dir, ara quan venia cap aquí, jo deia, hòstia, la pròxima, hem de fer una trobada, li prego a la Junta, hem de fer una trobada només d'Ateneus, de reconèixer-se en aquestes històries també.
perquè segur, és que la teva història em sona tant a la meva, bueno, la teva no, la de l'Ateneu, vull dir, no? Que potser és un dels encàrrecs que ens hauria de fer, no? Anem tots a fer teràpia, més o menys tecnificada, però a portar, sobretot, les rondalles que dèiem abans també, que les rondalles, com tothom sap, hi ha algun fons de veritat moltes vegades, no? Doncs això ho hem de fer. O sigui, purament hauríem de fer més deteccions, tècnicament se'n diu així, però d'una manera més humana, que també és, això sí que és memòria democràtica, la veritat, fer aquests reculls. Sí, sí. Però a sobre els de recerca, i això és una interpretació meva, els de recerca han de tenir la paciència per treure'n suc als profans, m'explico? Però bueno. I a banda és que sou molts, no és poca cosa. Vaig estar a l'Ateneu Obrer. I la Liga també. No van portar. Sí que vaig preguntar per vosaltres i passiu la porta i tot. De fet, tinc documentació vostra. Bueno, vostra, d'allà. Però s'havia de fer un filtratge que no el vaig tindre que fer jo. Bueno, hi ha que fer una selecció d'espais. Hola, bona tarda. Bé, volia fer una pregunta molt ràpida. Quan has dit la frase que hi havia a l'Ateneu després de l'ocupació franquista, quina era? Tenia aquí, per no dir-la malament, van posar exactament... Això, en Espanya empieza a amanecer. No, ho dic perquè no sé si algú ha llegit el tuit d'aquesta tarda del secretari d'Acció Exterior de la Unió Europea, després d'enviar armes a Ucraïna. Diu que és el renaixement d'Europa. Aquesta tarda, fa hores, poques hores, hi ha un tuit del secretari d'Acció Exterior de la Unió Europea que molts deveu saber qui és i crec que el Lluís Puig ho sap millor que nosaltres. Però volia dir una cosa sobre els Ateneus Populars perquè jo soc de la Flor de Maig del Poble Nou i no surt a gaires llocs, però quan tenia 8 anys feia guitarra a la Flor de Maig, quan tenia 18 el vam ocupar i vaig tenir un judici i ara que en tinc 28 soc soci. Vam recuperar la cooperativa obrera més important de Catalunya i la primera que va permetre a les dones ser sòcies de ple dret i ho vam fer de forma legal. Ho vam ocupar i ho vam fer tot de forma legal. I això ho dic com a idea que llanço, perquè a més vam fer una estratègia comunicativa de recuperació de l'edifici que es deia el franquisme la va expropiar, el Poble Nou la recupera, es pot buscar a internet, laflordemaig.cat, i ho dic com a idea, la llanço perquè estic parlant d'una ocupació que va ser el 2012, estem al 2022, i ja el meu avi, que era fill d'un anarquista exiliat, doncs d'aquí poc morirà i bé, sembla que les històries es perdran, però la memòria dels fills i dels nets perviuran la lluita. Gràcies. Si em deixes afegir una cosa, a part de recuperar-la, ho vaig estar seguint, no la vau recuperar només per romanticisme. Això que quedi molt clar. Fan moltes coses, han fet moltes coses, les fan bé. Per això volem els Ateneus grans i forts, és així de clar. Per altra banda, encara teniu reptes. A veure quin dia entreu a Collserola, per exemple. Exacte. Sí. Exacte. Però vull dir, no només ha sigut això, aquest cas del Flor de Maig, un problema de romanticisme, és un problema d'utilitarisme comunitari també. Alguna intervenció més? Si voleu, ho deixem aquí. Deixeu-me fer una mica de tancament. Ho faig des d'aquí, no em poso allà ni res. Queda molt clar, un dels resums que podríem fer és que queda molt clar que d'afectacions n'hi ha moltes, de casos n'hi ha molts. Els tècnics n'estan detectant, més que en sortiran.
Queda molt clar també que ens manca més recerca, més sistematitzada, més finançament per recerca, això els polítics que prenguin nota, que és el gran topicasso d'aquests actes, però és veritat, la recerca no es fa sola, hem de superar el fet de la rondalla. Algun dia recuperarem, la intencionalitat és aquesta, però cadascú amb la seva forma, qualitat i condició. Serà lent això, però hem iniciat un procés que com a mínim servirà per aportar més llum a una part molt fosca que fins ara no s'havia tocat, no se n'havia parlat, dels equipaments, no només dels equipaments, comptes corrents, actius, d'una cosa que és de tots, no de tots els socis, no, de tota la nació, com aquell qui diu. Jo, si voleu, ho deixaria aquí. Moltes gràcies per haver vingut tots. Que no se'n baixi ningú, que ens hem de fer una foto. El Víctor Indi... Manem? I la vicepresidenta de l'Ateneu. Ara no em sortia. No.